Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per fer-nos créixer. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Jordi Sebastià, vaig néixer el 23 de novembre de l'any 1966 a Burjassot. He estudiat filologia, filosofia, ciències i les religions, però la meva professió ha sigut el periodisme i també la política. He tingut càrrecs polítics com ser l'alcalde del poble de Burjassot i ser membre del Parlament Europeu. Molt bé, Jordi, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa i bé, com ja sabem, en este programa fem un recorregut biogràfic en les trajectòries dels nostres convidats i anem a començar pel principi, no? En este llibre que tenim ací, Quadern de l'Europatrista, hi ha un moment on rememores, suposo jo que serien mitjans dels anys 70 o fins i tot principis, aquella època o aquella vegada que anava sent ton pare a l'aeroport de Manises a veure com s'aniraven els avions. Sí, sí, sí. Jo crec que n'hi ha hagut un trencament molt marcat generacional, no? Ens hem acostumat a una mobilitat senzilla, fàcil i constant, no? Per tot el món, una mobilitat física, ja no dic les xarxes i les dades, sinó la de nosaltres mateixos, i això no fa tant, no? Hem passat això de ser probablement el primer de la meva família que vivia a l'estranger. Mon pare va ser el primer de la seva família que agafava un avió i ne va agafar l'avió una única vegada en València-Barcelona, va tornar en tren perquè no es fiava de com havia anat aquella experiència, i en canvi, bueno, jo m'he passat uns anys pràcticament damunt d'un avió, no? Volia aquesta escena marcar un poquet aquest canvi, no? per a mon pare i per a molta gent de la seva generació, això dels avions, de que uns trastos tan pesats s'enlairaren amb gent dins encara era una cosa pràcticament meravellosa, no? Continuem en este recorregut, diguem que d'aquell Burjassot on segurament encara quedava un poc d'horta, no massa, però encara quedaria alguna coseta, tu continues creixent i, com bé has dit en la presentació, has estudiat moltes coses. Crec que la primera cosa que vas estudiar va ser filologia. Sí, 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 jo quan vaig acabar el batxillerat i després el COU, que era el que estudiava en aquell moment per entrar a la universitat, no tenia molt definida la meva vocació i el que més m'agradava era llegir. Per tant, vaig veure que en filologia bàsicament s'havia de llegir, i si damunt agafes l'especialitat de literatura, que és el que la que vaig fer jo, doncs se llegia molt, no? I coses molt interessants. I això és el que vaig estudiar. Diguem-ne, és la jo sóc un estudiant continu, perpetu, continuo estudiant, no? Però diguem-ne que la meva experiència universitària com a estudiant, vaig entrar a la facultat amb 17 anys, va ser això, 5 anys estudiant filologia, que encara no sé si es deia hispànica o espanyola, no m'acabé d'aclarir. En qualsevol cas, era l'especialitat de literatura, i llegia molta literatura catalana, molta literatura castellana, literatura sud-americana, literatura galego-portuguesa, i bueno, jo m'ho vaig passar molt, molt bé, se'm van obrir molts horitzons, vaig començar també la militància social i activa en la universitat, vaig fer amics que encara conserve, i bueno, sempre en la memòria n'hi ha un poc de mitificació, no? Però jo recordo aquells anys com uns anys d'inici, de començament, i uns anys molt feliços, no? Especialment molt feliços. Has dit moltes coses que més o menys ja tenim així dibuixades al guió. Com bé has dit, no? Tu vas començar en hispànica perquè, en certa manera, diguem, aquestes militàncies socials, que, si no m'equivoqués, el BEA, et marquen a tu en l'etapa universitària, i és també una etapa de creixement personal. Sí, sí, sí. En aquell moment, a la Universitat de València, hi havia una efervescència política i una efervescència d'implicació dels estudiants, tant en les estructures universitàries com fora,
I jo, que no havia tingut cap contacte amb aquest tipus de moviments, em vaig quedar una miqueta, primer sorprès, després atret, i finalment vaig començar a formar part, no? En aquell moment del BEA, que era el bloc d'estudiants agermanats, vaig arribar a ser membre del claustre de la universitat per la facultat de filologia, vaig participar fins i tot a Granada en una assemblea d'universitats de l'Estat, però en aquell moment estàvem, hi havia un moviment molt important precisament contra la reforma dels plans d'estudi que després se va aplicar en Bolonya, no? I amb la perspectiva crec que tenia molta raó per oposar-nos a aquestes modificacions dels plans d'estudi universitaris. Esta pregunta és un poc indiscreta, però en aquesta època te dius Jordi, Jorge o... A veure, jo entré en la universitat com a Jorge, tot i que jo crec que ja pràcticament en primer de carrera jo ja me presento als meus nous amics com a Jordi, no? Jo sóc castellano parlant, és a dir, el castellà no era la llengua materna ni de mon pare ni de ma mare, era el català en els dos casos. Dic català més perquè mon pare era valencià i ma mare era catalana, per tant, utilitzo la denominació estàndar. I per mi ja me parlen en castellà, sóc aquella generació, no? Que no... Els pares fan això amb bona fe, no? Òbviament, perquè presentar això com una traïció al país o a la llengua és una visió molt, molt equívoca, no? Senzillament els pares pensen el valencià és una llengua humiliada de segona categoria que s'identifica amb els pobres, amb la gent poc formada, i per tant no vaig a evitar-li al meu fill que tinga aquest estigma, no? Ells me parlen en castellà, però el valencià sempre està ahí, no? Tota la meva filla, mon pare és de Burjassó, parlen valencià. Diguem-ne que és la meva llengua materna sense que sigui la primera llengua que jo parli, que això ho diuen, ho expliquen molt bé els filòlegs. Aleshores jo comence a introduir ja el valencià com una llengua de relació, com una llengua meva en la universitat, que és prou tard, però bueno, jo vaig entrar en 17 anys i a partir d'ahí i fins i tot arribe a canviar la llengua en la que parlava amb els meus pares, no? Que això és complicat, quan portes 17 anys parlant en castellà, de sobte començar a parlar en valencià, però ho van fer. Això en el cas de la meva família, ma mare ho feu, però mon pare no, és curiós. Sí. Amb mon pare sí que és un perfil un pel·liu més militant. Tinc entès, no, també que en l'etapa universitària esta, quan coneixes el BEA i la gent, també hi ha gent que te marca, no? I que, diguem, hi ha persones, suposo que amics teus que ja són de tota la vida, que són els que te marquen per fer este pas. Sí, bueno, hi ha alguna gent que conec allà a la universitat que tenen un any o dos més que jo i que estava en l'organització del BEA. Jo recordo molt l'Alfred Mondria, no? He parlat d'ell en algunes ocasions. Crec que és un poc trist que després s'hagi desvinculat, no? de la militància, però en aquell moment ell és un gran animador de l'agitació estudiantil, no? I és un organitzador i a més ho fa per una banda amb criteri i per altra banda amb sentit de l'humor, no? Jo crec que això sempre és positiu. Conec a Tona Català, per exemple, que està en dret, també és un poquet major. Conec altres persones en aquesta línia i després conec també amics, sobretot en la meva pròpia facultat, no? En filologia, que després se convertien en professors o en traductors, Josep Antoni Isern, Guillem Calaforra, que se converteixen en amics i que són persones molt estimulants, no? Que tenen una vida cultural, intel·lectual, interessant, que a mi m'ha servit, pues, a veure, perquè jo llegisc poesia polonesa, que és fabulosa, hi ha alguns autors absolutament fabulosos, doncs perquè el meu amic Josep Antoni Isern, que vaig conèixer en la facultat, és un gran traductor de poesia polonesa, no? Perquè jo llegisc poesia grega contemporània, doncs perquè el meu amic Jesús Cabezas, que jo conec també en la universitat, és un gran traductor de poesia grega, no? Sempre estaré molt agraït haver tingut, haver conservat aquests amics que m'han permès accedir a això, no? Bueno, a mi m'agrada molt llegir poesia, pues a literatures que no serien fàcils i que no són, per desgràcia, massa conegudes entre nosaltres. Una cosa molt europea, ja ho tindrem temps de relacionar conforme avancem en l'entrevista. Finalitzes els teus estudis en filosofia i així en este moment, o sigui... En aquell moment en filologia. Filologia la vaig estudiar ja correcte. De majoret. Deixes fer filologia i ahir comences a treballar a un fons, el teu primer... Sí, primer jo, mentre estava estudiant, ja col·laborava en el Levante,
en el diari Levante. Ahí jo vull reconèixer un paper molt important que fa Germà Arroyo, periodista de Burjassot, que en aquell moment era el corresponsal del local, no?, del diari Levante, i que obté una beca en Ràdio Nacional. I aleshores em diu: Jordi, se coneixíem de la Casa de la Cultura de Burjassot, feia un butlletí, jo escrivia ahí algunes coses, i em diu: tu podries dur això, no? A mi la veritat és que se m'havia passat pel cap, no?, això d'escriure en un diari i de treballar de periodista. Al principi me ho vaig veure molt complicat, però bueno, vaig començar a poc a fer col·laboracions i finalment doncs, em vaig quedar encarregat de portar la corresponsalia, no?, la delegació en Burjassot. Eren col·laboracions, però diguem-ne que allí vaig anar fent pràctiques, no?, i escrivia coses sobretot sobre Burjassot, però també alguna coseta de Godella i Rocafort, no? Escrivia a màquina i escrivíem en un paper pautat, és a dir, per a marcar els caràcters, i lògicament no tenien tantes possibilitats com ara de rectificar, no? Per tant, això és una escola de periodisme fabulosa, no? El saber que tens tants caràcters i que has de fer-ho a la primera. Clar, això és finals dels 70, o sigui, això encara no és 80. Això seria... No, això serien ja els 80 llargs. Jo nasc en el 66... Jo tindria ahí 20 anys, 86. Mm-hmm. Vale, si ja és Levante Mercantil Valenciano, perfecte. Bueno, no sé si encara era el Mercantil Valenciano o va ser un poquet després, no recordo bé les dates. Sé que en aquell moment encara, quan jo començava a col·laborar, el local estava en l'avinguda del Cid, allí en una finca que havia sigut del Movimiento, no?, i que ja t'he dit que se treballava a màquina i bueno, jo treballava a casa normalment, però a voltes sí havia d'anar a redacció a fer allí la notícia i el soroll era infernal, no? I això que estava més o menys per plantes, no?, la secció de comarques, però en la secció de comarques podien haver 10-15 persones tac, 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 no?, tecletxant a la vegada. Una imatge prou romàntica, podríem dir. Val, i del Levante, diguem, és votes al temps, no? Sí, i a més vote per una notícia molt que ens toca molt a prop a Burjassot i Godella, que és la requalificació de la zona de l'Eixereta, del jardí del bosc de l'Eixereta. Jo estava cobrint les protestes, diguem-ne, i bueno, el que havia passat quan el Pla General de Burjassot se requalifica com a edificable una bona part del bosc, i vaig considerar que això tenia prou importància com per transcendir l'àmbit local, no? I aleshores me vaig atrevir a fer un reportatget curtet i anar a la redacció del temps i presentar-me allí i dir: escolta, escrita això, crec que pot ser interessant, no? Això avui en dia pareix pràcticament impensable, no?, que un jove se presenti a la redacció d'un diari amb un article, però bueno, en aquell moment les coses anaven així. Jo el vaig presentar, recordo molt bé que el cap de redacció, Toni Robles, me va dir d'una forma molt clara que l'article estava molt malament escrit, però que el tema era interessant i que tornara a l'endemà en el tema ben escrit i aleshores me'l publicarien, no? I així va passar. El vaig refer a casa, a màquina. Vaig tornar l'endemà, es va agradar, me'l van publicar. I a partir d'ahí, bueno, me van cridar, me van encomanar alguna col·laboració i a partir d'ahí vaig començar a treballar. Podríem dir que en aquesta època potser el temps era molt interessant, no sé, això, per a temes potser de més investigació o temes socials que potser Levante no podia cobrir o... A veure, un setmanari sempre te permet aprofundir més, no? I a mi, en la meva trajectòria periodística, tinc molt clar que al final el gènere que m'agrada és el reportatge, no? És a dir, necessite... Bueno, de fet, jo acabo escrivint llibres, no de literatura, sinó... Bueno, sí de literatura, però no de ficció, no?, assajos, perquè crec que un periodista que realment li agrada el periodisme i acaba fent llibres perquè necessita espai. No? I els mitjans cada volta en deixen menys. I sí, el periodisme en aquell moment se feia periodisme d'investigació. Teníem fins i tot el luxe, que avui en dia és una cosa que no crec que ningú tinga, de tindre un parell de setmanes per a poder fer un reportatge. I jo crec que se feien bons reportatges. També se'n fan ara, també se'n fan ara. Hi ha gent que fa coses molt interessants en el temps. Víctor Maceda, per exemple, està escrivint coses molt xules. Però en aquell moment teníem major disponibilitat. Jo crec que les condicions de treball han empitjorat, no? I bueno, jo vaig passar allí 7 anys
fantàstics, aprenent molt a grans professionals, Miquel Alberola, que avui està en el país, Ismael Belda, que jo considero com el meu mentor, no? Per dir-ho així, que va morir fa un parell d'anys, i vaig aprendre molt. I a poc, doncs això, primer feia reportatges un poc de tota mena, i després me vaig anar especialitzant en qüestions d'investigació i en el que jo anomeno periodisme social. Si entrem al web del Temps, encara n'hi ha... Crec que han recuperat alguns dels teus reportatges. De fet, tu crec que està digitalitzat d'una manera un poc cap a Xina, patxin-patxan. El més antic que podem visitar crec que és un de l'any 90, on investigaves les connexions empresarials de José Luis Roberto. Uf, n'hi ha alguns abans, però sí, això és un, diguem-ne, dels articles d'investigació dels que va tindre més repercussió, no? També perquè, bueno, és un personatge conegut, però crec que ningú havia fet una radiografia així tan ampla. El vaig fer amb Tona Català, entre els dos, i, bueno, vam rebre amenaces, vam tindre una protecció policial un poc peculiar, no? Que era un senyor que venia allí i se sentava en la redacció del Temps i estava allí pel matí i ja està, no? Però bueno, jo crec que ahir no érem conscients un poc del que representava fer aquella investigació en aquell moment. L'haguem fet igual, no? Però va tindre repercussió, i crec que era un reportatge necessari, no? Per desemmascarar una figura molt fosca, no? De l'extrema dreta valenciana. I aquella època la redacció del Temps estava... En l'avinguda Álvaro de Càrcer. El número 40, ara pràcticament carrer Quevedo, en un pis. Després sembla que per normatives municipals no podia estar en un pis, diguem-ne, en dos apartaments, de fet, units, i la veritat és que, bueno, estaven molt bé. Jo vaig treballar sempre en bones condicions, la redacció, l'ambient era molt agradable, i jo estic molt content de la meva època del Temps. Per a mi el Temps és el mitjà que m'ha permès desenvolupar-me com a periodista. I bé, continuem en periodisme d'investigació i temàtica de gente raruna i de totes les implicacions que té aquest tipus de fauna que pulula per ací. 11 d'abril de 1993, i diguem que a partir d'ahir també comences a fer una sèrie de reportatges que malauradament marquen. Sí, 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 a veure, jo em vaig veure molt implicat personalment per... Una qüestió tan senzilla com que jo coneixia personalment a Guillem Agulló, no? Son pare i jo estàvem junts en la unitat del poble valencià, i jo amb ell, pues, havia tingut algun tracte. De fet, havia fet algunes classes particulars perquè li havia quedat alguna per a setembre, i bueno, teníem eixa diferència d'edat que em permetia ajudar-lo una miqueta en eixes tasques, no? Va ser un colp duríssim, i va traure, jo crec que, a la superfície el pitjor de la societat valenciana. Va ser, i encara ho és, no? És una ferida no tancada que encara està ahí. Anem a fer així dos línies. Primer, parla'ns un poc de la teva relació amb la família Agulló, amb el pare i el fill, perquè, clar, així ja has comentat que éreu companys en Unitat del Poble Valencià, Guillem fon el primer regidor... Exactament. Mm-hmm. Bueno, aquell moment no sé jo si estava ja afiliat o estava col·laborant, però bueno, estava implicat, perquè a més a Burja Sot érem 4 o 5 i, per tant, anàvem fent coses, no? Jo havia estat un temps amb el dubte de si implicar-me amb la política de partits o no. Suposo que tots ho tenim, no? Encara moltíssima gent que és activista diu, no sé si un partit, una estructura, i haver arribat a la conclusió que calia fer-ho. I això és, en aquell moment, el referent a Burja Sot era Guillem Agulló, no? Que tenia una trajectòria política anterior important, que havia sigut membre del Partit Comunista, sabia el que era militar, organitzar, i aleshores, bueno, pues, no recordo molt bé com ens van conèixer, suposo que en algun acte públic i això, i a partir d'ahí, pues, estàvem en contacte, no? Anàvem junts a unes eleccions, les eleccions que hi va eixir escollit regidor, jo anava al número 5, mon tio Pepe té el cartell encara en casa, ahí penjat. Clar, les fotos eren en blanc i negre dels cartells, i no hi havia Photoshop, és a dir, els fotògrafs retocaven de tota manera, d'una forma pràcticament artesanal, no? Aleshores, per llevar-te algun granet o alguna cosa que tenies en la cara, i jo no me reconec en aquella foto, no? Aleshores, ahir va ser on vaig conèixer a Guillem, i on van començar a fer algunes qüestions junts, no? En aquelles eleccions
locals, Esquerra Unida i Unitat del Poble Valencià anaven junts, se van aconseguir dos regidors, el Partit Socialista tenia una majoria absoluta aclaparadora, hi havia poc marge, no, de maniobra, i bueno, jo ahí vaig començar a implicar-me en la política més, més activa, no? Diguem, tot este cas té dos vessants. Un, hi ha la vessant de la teva relació personal, i hi ha un altre tema que m'agradaria tocar, que és no tant el cas, que ja està més que investigat i més que explicat, però sí tot el circ mediàtic, perquè sempre s'ha explicat, diguem, com després del crim va vindre d'una campanya de ses mitjans de comunicació per a voler passar allò com una baralla entre jovens, però mai s'han explicat els detalls de com va ocórrer tot això i sobretot la pressió que suposa que gent com tu tindria en aquest moment. Sí, però a veure, no és únicament disfressar un crim polític claríssimament i un crim d'odi com a una baralla entre joves, no? Una baralla entre un jove i cinc. Un jove desarmat i cinc armats, no? Que ja és un poc peculiar per a fer una baralla entre joves, sinó que la cosa va més enllà, i la campanya el que volia és criminalitzar Guillem Agulló, no? per la seva posició política, i això ho encapçala les províncies, Mara Consuelo Reina, de Infaos Record, que en aquell moment és la directora, i que llança una campanya de descrèdit amb allò que avui anomenem fake news, no? Que no són més que mentides, és una cosa molt vella, no? De vegades li posem noms nous, i si és possible en anglès, a qüestions que han existit tota la vida, no? Postveritat, fake news, pues, mentides i manipulació, no cal utilitzar, des del meu punt de vista, no cal utilitzar neologismes, no? Recorde que a un aficionat de València, club de futbol, no sé què havia passat en una baralla amb un agent del Llevant, Guillem era simpatitzant del Llevant, i bueno, les províncies va deduir per sense cap prova i tal que l'agressor havia sigut Guillem Agulló, no? Òbviament això no tenia ni tallat ni forrellat, era una mentida, però coses així es van publicar, no? La idea era llançar la imatge que el violent era Guillem, no? Quan les proves i tot el sumari dicen clar que va ser al contrari. La reacció en el poble des d'un primer moment i sobretot a partir de quan comença la campanya de fake news fa la mateixa com... A veure, per al poble va significar i encara ho significa una divisió important, no? El tema, el que jo sempre crec que és el pitjor del cas de Guillem Agulló és que no hi ha una condemna unànim, no? Independentment del signe polític. A un senyor l'han mort perquè tenia unes idees polítiques que no agradaven a uns altres i, per tant, això és condemnable. Després, per curiositat, quines eren les idees polítiques d'este senyor, no? Però el primer, per a una societat democràtica, hauria de ser condemnar, no? I això n'hi ha moltíssima gent que a Burgesson no ho ha fet, no? Senzillament perquè les idees polítiques, diem, no els agradaven. I això, òbviament, és una de les característiques típiques d'esta democràcia espanyola, que és molt, molt pobra, no? Democràticament. En el moment que va ocórrer, tinc entès que sí que hi hagué condena unànim, no? Que fins i tot Unió Valenciana en el primer moment. Sí, tots els partits ho van condemnar. L'últim va ser el Partit Popular, en aquell moment estava Pedro Agramunt, no? Després involucrat en corrupcions internacionals com a responsable. Va ser l'últim a fer un comunicat, però ho va condemnar, no? I això apuntava bé, és a dir, tota la societat repel·lix un acte de violència injustificat, com era el cas. Però després això no va ser així, i cada volta que a Guillem Agulló se li fa un homenatge o se recorda el seu assassinat per condemnar la violència política, només hi ha una part de la societat que assisteix, no? I això és per a mi el problema principal que es va desenmascarar, no? en aquest cas d'una forma molt cruel. Continuem la nostra trajectòria dins del temps. Tinc entès que vas arribar a ser director del setmanari? No, vaig ser cap de redacció. Cap de redacció de la redacció de València. No recordo si dos anys o tres. M'ho vaig trobar perquè al temps li va passar una cosa molt... molt particular, que va ser que va estar pràcticament a punt, no de tancar ni molt menys, però a punt de quedar-se sense gent per l'obertura de Canal 9, la Televisió Valenciana. Clar, en aquell moment la Televisió Valenciana necessitava professionals que estiguin acostumats a treballar en valencià.
Això, a València només estava el temps. Per tant, Josep Ramon Juque era el director, se'n va a la ràdio, Albert Vicent se'n va a la ràdio, o sigui, moltíssima gent que estava treballant en el, la gent més experimentada és captada per la televisió valenciana. I aleshores ens quedem alguns outsiders, com Ismael, que era un outsider absolut, un gran periodista, però molt, molt peculiar, i la gent que acabem d'arribar. I aleshores diguem-ne que el meu ascens a cap de redacció va ser un poquet provocat per les circumstàncies. No? Bueno, això em va obligar a pues, coordinar l'equip, que tampoc és que foren molts, però bueno, coordinar-me amb la redacció de Barcelona, fer visites freqüents allà, i també va ser molt, molt enriquidor. No? Al principi he de confessar que em vaig veure una miqueta superat, vaig dir, ostres, ara, però, perquè a més a mi el que m'agrada en el periodisme és escriure. I això de coordinar, dirigir i tal, està bé, però a mi el que m'agrada és escriure. Tinc entès, no?, que a finals de dècada, o sigui, ja a finals de 90, sí que tingués una direcció interina, pot ser? No, en el temps, no, no, no. Bueno, a veure, diguem-ne que com els alcaldes accidentals, vull dir, durant els mesos de juliol i agost, moltíssimes voltes jo era el director de facto, no? Però com a director no vaig estar, no vaig estar mai. Vale, perfecte. Després, vale, continuem. L'any 2002 guanyes el Premi Barnils. Sí. Sí, això va ser un reportatge d'investigació d'aquells que en aquell moment existia aquest premi de periodisme que premiava això, reportatges d'investigació, i era una qüestió local que jo havia seguit molt, més com a activista que com a periodista, que era la destrucció de l'Horta, en aquest cas el cas concret de Burjassot, no? Però vaig veure que tenia unes dimensions que anaven més enllà, no? I que era un tema interessant que podia servir com a exemple de com s'estaven fent les polítiques urbanístiques en aquest país, no? D'una forma absolutament aberrant. I, a més, per a premiar determinats interessos personals i econòmics en detriment d'una gestió seriosa i racional d'un territori fràgil i molt limitat com és el territori valencià, i en concret el territori de l'Espai de l'Horta, no? Aleshores vaig fer aquell reportatge que tenia un títol molt barroc, com era El president, la fallera, l'horta i la carretera, no? Que feia una espècie de rima pomposa i amb un puntet còmic, no? I parlava de com s'havia fet aquella desviació d'una carretera per a satisfer a un empresari que havia ubicat una nau industrial de forma totalment il·legal en l'horta de Burjassot, i que tenia una filla que havia segut fallera major i després havia estat en el gabinet del president Eduardo Zaplana, no? Però jo, diguem-ne que era una espècie de... Si no fos realitat, podria ser un sainet valencià, no? La fallera, el president, els interessos, l'empresari... Però la desgràcia és que era un fet real, no? Aquesta època és el Premi Barnils, és quan encara està convocat com a Premi Octubre o ja... Estava dins dels Premis Octubre, sí, estava dins dels Premis Octubre, i en aquell moment jo no recordo si estava en alguna... Me n'havia anat del temps i estava, crec que com a periodista freelance, no? Jo me'n vaig anar del temps no perquè estiguera emprenyant ni perquè les coses anaven malament, no, senzillament perquè volia tindre més temps per a fer les meues coses i compatibilitzar amb altres històries. Estava estudiant també en la UNED, crec ja, i bueno, tenia altres projectes, i me la vaig jugar a durant un temps a ser freelance, ser periodista independent, col·laborar amb altres mitjans i això. Col·laborava amb el temps també, no? Continuava col·laborant, i la veritat és que va funcionar prou bé, i va ser una època en què vaig viatjar prou també, i va ser una època molt, molt fecunda, no? Parlant d'estudis, per així tinc jo uns exàmens de nàutica que no sé jo d'on eixen. Sí, sí, sí. A veure, jo navegue des dels 16 anys. Jo i els... jo no, la meva família no té cap relació amb la nàutica ni amb la navegació. Mon pare era treballador d'una empresa tèxtil i ma mare era mestressa de casa, no sus labores, que es deien en aquell moment, i érem una família no... la meva família no ha tingut mai problemes econòmics, però tampoc hem sigut rics, no? Però estàvem molt tranquils, diguem, no? Que la classe mitjana aquella, i no té cap relació ni amb clubs nàutics, ni amb regates, ni amb coses d'aquestes. Però a mi sempre m'atreia molt la qüestió de la mar i la navegació. Jo crec que per qüestions literàries, pels llibres de Salgari i les pel·lícules de pirates, jo crec que això és l'inici,
Llavors vaig començar a investigar. Ostres, a mi m'agradaria navegar, no? En aquell moment me semblava un món, no? Com que n'hi havia una barrera entre aquells que anaven al club nàutic i això, i la resta de mortals, no? Però a poc vaig anar pues, investigant, mirant, preguntant, i, bueno, i als 16 anys vaig fer un curs de vela en la platja, en Cullera. S'ha de dir que era el curs me'l va pagar ma mare, perquè ma mare li agradava molt anar a la platja i volia que el seu fill anara a la platja, no? I imagineu-vos amb pues, això, 15-17 anys, anar a la platja amb tots pares ja no t'interessa, no? Tu vols estar amb els teus amics o tal. O sigui, era una forma d'enganxar-me. Ah, si em vens a la platja, el curs de windsurf, no sé què, el podràs, tu estàs ahí fent el curs, nosaltres estem a la platja. I això, vaig fer un estiu, un curs de windsurf, però a mi la veritat m'agradava més la vela. Al costat n'hi havia la base d'ensenyança nàutica de Cullera, amb Augusto Brunet, que per a mi és el meu pare nàutic, i a l'hivern me vaig quedar a fer el... anava els dissabtes a Cullera, feia el curs, i a partir d'ahir vaig començar a navegar, vaig buscar enrolar-me de tripulat en algun barquet en el club nàutic, ho vaig aconseguir, i a partir d'ahir no he parat de navegar, no? I això sí, els títols que tinc són els títols per a poder patronejar un vaixell, no? Primer me vaig examinar de patró de vela, vaig aprovar l'examen sense haver navegat, me'l vaig treure abans de navegar, després patró d'embarcacions recreatives, d'embarcacions d'esbarxo, i ara soc patró de iot, no? I bueno, tinc el meu... per fi me vaig comprar un veler ja fa, abans de ser alcalde, sempre s'ha de posar ixa marca perquè pareix que vinga, no? El típic nou ric o el típic corrupte que arriba, el primer que se compra és un veler, no? No, jo el tenia ja de fa molt de temps, sempre m'ha agradat molt navegar, m'encanta navegar, és una de les meues passions, i la mar m'atreu, no és tant per a mi una activitat esportiva, sinó com un tipus d'activitat vital, no? Molt, molt diferent. Tornem un poquet cap arrere. Crec que va ser cap de premsa en la campanya del bloc del 99, que és la del 4,6. Exacte. Ahir estàvem Pere Mallor, que era el candidat, Ferran Puigdeix, Enric Morera, una sèrie de persones que continuem lligades al bloc i a Compromís. I diguem-ne que això va ser ja la meva implicació en la política més activa, no? Jo, doncs, bueno, havia estat treballant de periodista, en aquell moment estava de freelance i, per tant, no tenia disponibilitat de temps. Les circumstàncies eren molt diferents a les actuals, en tant que el bloc és un partit amb una militància molt implicada, amb una ideologia molt concreta, amb gent que treballa perquè se creu la seva postura política, el seu projecte de país, i en aquell moment el finançament era les quotes dels militants i la precarietat era absoluta, no? Per tant, jo, gratia et amore, és a dir, perquè calia ajudar, i jo tenia disponibilitat de temps, vaig ser el cap de comunicació durant aquella campanya, que va ser una campanya molt il·lusionant, on la gent se va deixar la pell, i per aquella barrera, no, del 5% que encara manté la llei electoral valenciana, el bloc es va quedar fora de les Corts, no, amb un resultat que va ser prou important. Un 4,6 venint d'un 2,9 en l'època d'Unitat del Poble Valencià. Explica un poc com fa aquella campanya, perquè segurament és una de les més... No és la de 2011 ni la de 2015, però és una possiblement de les més importants en la història. Sí, a veure, aquella campanya implicava una... Bàsicament, nosaltres que volíem anar a obrir a la societat un missatge que probablement havia estat massa centrat en un sector més intel·lectual, més sensible a la qüestió lingüística, demostrar que el bloc sistemàtic tenia un projecte de país, no era únicament... Nosaltres no érem los del valenciano, vull dir, érem molt més, i que hi havia algunes qüestions que després s'han fet fonamentals, no? Que després tots els partits s'han assumit, però que en aquell moment eren una miqueta marginals en el debat polític, com era la gestió del territori i l'ecologia, que havien de ser de primera magnitud, no? I a més, nosaltres
sempre hem tingut una recepció per part del sistema mediàtic molt precària, és a dir, sempre hem estat molt, molt apartats, i aleshores el que vam fer va ser intentar buscar noves formes d'atraure també els mitjans, no? Aquello, en aquell moment es deia publicities, no? Allò de fer rodes de premsa, per exemple, en una alqueria derruïda, per demostrar el que nosaltres no faríem i la part negativa d'aquest desenvolupament desbocat, que no és desenvolupament, no? I la veritat és que va funcionar prou bé, no? Però jo, aquesta campanya, per a mi és molt important recordar algunes coses, com per exemple que cap mitjà ens va convidar, a pesar que jo ho vaig intentar, a les tertúlies o als debats, perquè no tenien representació parlamentària. Ho dic perquè després aquests mateixos mitjans han convidat a Podemos, a Ciudadanos, a Vox, que en aquell moment eren partits sense cap representació parlamentària. És a dir, el sistema mediàtic actua com a un agent polític i premia a uns i castiga a uns altres, no? I el valencianisme sistemàticament és castigat i apartat, no? Ho hem tornat a viure en els debats sobre les eleccions europees, no? On nosaltres, que havíem estat escollits, que tenim un eurodiputat, vam estar marginats de tres debats, no? Finalment vam aconseguir participar en el debat de Televisió Espanyola després de presentar dos recursos davant de la Junta Electoral, no? Mentre que els partits d'extrema dreta, que no tenien cap representació, eren en sistemàticament convidats i publicitats, no? En fi, és una de les vergonyes i és una de les mancances democràtiques, perquè la democràcia no implica únicament el poder polític, no? Un estat és demòcrata quan els seus ciutadans i els seus sistemes judicial, comunicatiu, etc., són democràtics. Del 99 passem a 2003. Així ja no estàs dirigint res perquè eres candidat a l'alcaldia de la teva localitat. I bé, crec que és el segon regidor, no?, en la història del valencianisme polític en Burjassot. Explica'm també un poc. Sí, 2003 és quan entrem amb dos regidors, no? Que entrarem Emili Altur i jo, i la veritat és que va ser un poc sorpresa. Nosaltres el que volíem era estar en l'Ajuntament. Les anteriors eleccions ens havíem quedat a 50 vots de poder entrar, però bueno, continuàvem. Jo estic segur, no? Vull dir, n'hi ha hagut partits que han tingut un suport electoral i un suport mediàtic molt major que el que ha tingut el valencianisme polític, que han desaparegut, senzillament perquè no han arribat al poder, perquè el seu objectiu era tindre el poder, no? El nostre objectiu no és únicament, el nostre objectiu és, òbviament, transformar la societat, no? I, per tant, bueno, no havíem eixit, ens havíem quedat molt a prop, però en lloc de desencoratjar-nos, doncs vam continuar. El col·lectiu de Burjassot va continuar animat i vam aconseguir entrar en l'Ajuntament de Burjassot. Era la primera volta que jo ocupava un càrrec institucional. Estàvem molt perduts, absolutament perduts. I, a més, teníem davant a un partit socialista amb una majoria absoluta, aclaparadora, amb un alcalde amb moltíssima experiència, molt popular, que, bueno, que tenia controlat totes les xarxes de poder municipals, i va ser una primera legislatura, doncs, on nosaltres serem l'oposició. També és veritat que el fet d'arribar i tindre il·lusió i ganes de fer coses ens van convertir ràpidament en l'oposició. Vull dir, i estava el Partit Socialista governant i el bloc en l'oposició i la resta de partits en una miqueta comparses. 80, 90, fins i tot 2003, Burjassot és una localitat del Cinturó Roig. Està clar que el Partit Socialista en aquestes localitats sempre ha tingut un suport molt còmode. No sempre, després les coses canvien. Arribem a 2011, la situació és pràcticament la mateixa que 2003, en el sentit que éreu dos regidors, tu i Altur, o sigui, sí. De fet els mateixos regidors, però resulta que el Partit Socialista ja no tenia majoria absoluta i necessitava pactar. Exactament. I bé, jo crec que ens has d'explicar com collons aconseguixes que amb dos regidors acabes sent alcalde. Bueno, ahir hi havia una postura molt clara nostra, que era la de votar-nos a nosaltres mateixos, i per tant bueno, el sistema electoral espanyol fa que en els ajuntaments, si no hi ha una majoria absoluta en la primera elecció de l'alcalde, immediatament passa a ser alcalde el de la formació més votada, no? En aquell moment la formació més votada va ser el Partit Popular amb 10 regidors, i després estava el Partit Socialista amb 8. Nosaltres teníem 2, Esquerra Unida 1, per tant n'hi havia una majoria entre l'Esquerra i el Partit Socialista, i nosaltres vam exigir l'alcaldia, no?
vam ensenyar l'alcaldia bàsicament perquè enteníem que el missatge de la votació era que se volia un canvi, que l'esquerra, si considerem el Partit Socialista dins del mar de l'esquerra, encara era majoritària, però la gent havia castigat les polítiques del Partit Socialista, i que nosaltres, òbviament, podíem representar un poc el canvi, no? I una certa regeneració. Sabent que, i això és una cosa que a mi m'agrada molt explicar, n'hi ha molta gent que pensa que qui té l'alcaldia és qui governa. A veure, governa un equip i l'alcalde, diguem, és el representant, no? N'hi ha una idea encara molt caciquil de l'alcalde com el que va en la vara i tal, i per tant nosaltres el que volíem era significar que n'hi havia un canvi, que això quedara clar, havia de ser un candidat no socialista, no? Tot i així, estava el pacte era que als 3 anys jo em retirava de l'alcaldia, pacte que es va complir, i per això lògicament no estava molt convençut, però diguem-ne que nosaltres es vam mantenir molt ferms i vam aguantar totes les pressions, i bueno, mitja hora abans del plenari de Constitució el Partit Socialista va cedir, no? A partir d'aquell moment, lògicament, la clau era ser molt generós amb els socis, no? Tant amb Esquerra Unida com el Partit Socialista, reconèixer que el Partit Socialista era majoritari en l'equip de govern i per tant tenia les àrees més importants, i entendre també que el Partit Popular amb 10 regidors havia de tindre una veu, no? Des de l'oposició. I això era l'idea inicial. Després les coses es van complicar, no? Sobretot per l'actitud agressiva del Partit Popular, però bueno, sí, vam aconseguir aquella alcaldia que va ser un poc sorpresa, i se va iniciar una legislatura molt complicada perquè del cinturó roig no quedava res, quedava Burjassot, no? I això, el Partit Popular en aquell moment governant amb majories absolutes a tot arreu, inclòs a la Generalitat, no ho va acceptar molt bé. Expliqueu un poquet aquestes dificultats. Home, el Partit Popular no es va comportar amb lleialtat institucional, no? És a dir, nosaltres, per exemple, teníem problemes molt importants amb la situació de les escoles a Burjassot, perquè els edificis són vells, la majoria, perquè tenen uns problemes molt importants estructurals, i la Conselleria d'Educació en aquell moment no era l'administració que t'ha d'ajudar, no? Que és el que tocaria, sinó que era una administració pràcticament enemiga, no? Que no feia més que intoxicar, dient que la culpa era de l'alcalde, bueno, en fi, unes coses prou terribles, no? No n'hi havia forma de que ens aprovaran el nou pla general, vull dir, no era una... No sentíem que era el nostre govern, no? No, el Partit Popular no assimilava que una cosa és tindre el govern i una altra és fer política de partit. Jo crec que això és un dels mals endèmics també de la democràcia espanyola, no? Que quan algú arriba al poder i ocupa l'administració, no té en compte que l'administració espera a tothom, no? Ja no és únicament una feina partidista. I la veritat és que van ser durs, no? Van ser moments durs, l'Ajuntament estava endeutat, però bueno, jo estic molt satisfet de la gestió que van poder fer i de com funcionaren aquells anys. De 2011 passem a 2014, que també seria l'any en què deixaves l'alcaldia, no? Per este pacte de 3 anys. I com neix la idea de presentar-se a Europa? A veure, ahir hi ha un personatge, una persona, un amic, que té prou de responsabilitat en aquest assumpte, que és l'Antic Morera, actual president de les Corts Valencianes. Jo havia decidit que, acabant la meva època d'alcalde, l'últim any dimitiria, com estava pactat, entraria el candidat del Partit Socialista, nosaltres li donaríem suport, però jo no em quedaria en l'Ajuntament. Això era una decisió que no s'havia fet pública, però que estava parlada amb el col·lectiu, que jo dimitiria, i dimitiria també de regidor, vull dir, entraria un altre company, una companya en aquest cas, i jo quedaria fora d'això. Què fer, inicia? Doncs ahir tornem a la nàutica, perquè la idea era, amb uns amics, fer la travessia de l'Atlàntic. I estàvem preparant-la, vull dir que n'hi havia alguna... ja pues, el vaixell d'un amic, el no sé què, mirant la data en la que s'ha de fer, no sé què. I això era la idea. I, bueno, conforme s'acostava el moment, vam veure que no... que l'alcaldia de Burjassot s'havia convertit en un símbol per al bloc i després Compromís, perquè era, pues, hi havia moltes polèmiques, manifestacions de l'extrema dreta, etc.
i era una de les més importants, si no la més important que teníem en aquell moment. I se'm va adonar que ningú li havia dit a l'organització que jo me n'anava, no? Dic, ostres, pues jo vaig a quedar Enric Morera, que en aquell moment de secretari general, per dir-li, Enric, que sàpigues que la meva decisió és esta, no? Vaig anar a xerrar amb ell, era diputat en aquell moment, i va dir, Enric, escolta, vull comentar-te que, a veure, nosaltres hem decidit això, que no està decidit, que no és que hi hagi cap problema, sinó, bueno, renovar, tal, no sé què. Ah, bueno, bé, i aleshores me diu, pues mira, just en aquest moment n'hi haurà eleccions a les europees. S'està preparant una coalició que podria ser interessant, no? Hi haurà unes eleccions primàries dins de Compromís. Tu això perquè no jugaries? I jo, que no tenia cap intenció ni havia pensat, bueno, pues me vaig anar a reflexionar sobre el tema i al final vaig jugar, no? I, bueno, i va acabar bé, no? Tot i que pues primer hi havia unes eleccions primàries dins de Compromís i després hi havia la dificultat d'obtindre un eurodiputat en un marc estatal, no? Però, bueno, va funcionar molt bé i vaig acabar d'eurodiputat. Aquella candidatura que estava preparant-se ja estava en les converses en ECO avançades? Sí, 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 s'estava ja parlant amb ECO i la resta de socis. ECO era el majoritari i n'hi havia una molt bona relació, no?, entre els dos grups majoritaris, Compromís i ECO. Uh-huh. Que ja estaven treballant just també a Madrid. En aquell moment estava Joan Baldoví com a únic diputat de Compromís, però també representava i duia endavant iniciatives d'ECO. Diguem que aquesta coalició, a banda de tots els altres partits que eren d'àmbit més o menys local, estava la Junta Urbanista, Cavalles, etc. Bàsicament, el pacte el que dia és que el temps on cada eurodiputat estaria repartit en base als resultats, que al final van ser 50% País Valencià. Sí, pràcticament. 50% resta l'Estat. Uh-huh. Sí, la idea era l'eurodiputat tramitarà les iniciatives de tots els partits de la coalició, assistirà als actes de tots els partits de la coalició. Això és un punt interessant. El Parlament Europeu té un pressupost per a activitats dels europarlamentaris que poden destinar a congressos, xerrades, etc. Però, lògicament, i que poden ajudar als grups polítics que el donen suport, no? Però, lògicament, són activitats de l'europarlamentari, per tant, l'europarlamentari ha d'anar. Ho dic perquè, si per exemple Cavalles prepara una conferència de no sé què i l'europarlamentari assisteix, pot en aquest pressupost ajudar aquella activitat, però ha d'anar a Ceuta o ha d'anar a Eco Canàries o ha d'anar al Partido Castellano, etc. No? Això és molta feina en aquest cas, però bueno, això estava clar i se va fer. I el temps de representació es repartia proporcionalment, el vot del País Valencià comptava com a temps per a Compromís i el vot a la resta de l'Estat comptava com a temps per a ECO. Diguem-ne que ECO s'aprofitava d'un vot en Aragó o en Ceuta o tal, que no era exactament seu, que estava a la Junta de Galícia, a altres partits, però a canvi Compromís estava el primer, no? Entrava i era simbòlicament molt important de cara a les eleccions del 2015 autonòmiques, que fer la campanya l'eurodiputat de Compromís. Vull dir, perquè això li dona, ostres, estos ja tenen un eurodiputat, no? I la veritat és que va funcionar molt bé. I va estar, jo vaig estar eurodiputat pràcticament d'això, la meitat un poquet menys, però dos mesos menys, crec, però pràcticament la meitat de la legislatura. Va funcionar molt bé i, tal com expliques al llibre, diguem que en aquesta campanya te van treure com si fos el sant a pràcticament tots els pobles. Clar, clar, era important, no?, que la gent... Això és un comportament, jo crec, molt, molt humà de, sí, m'agrada este, és el, però no, fins que no veus que ja té una certa presència no acabes de votar-lo, no? Jo el vot útil, que per a mi no és útil en absolut, no? Això és el fet de que a les eleccions, una candidatura a les eleccions autonòmiques i locals se presentava l'eurodiputat, vull dir, ostres, estos ja han tocat, ja estan ahí, no? Per tant, ara sí, no? I bueno, va tindre la seva influència, no? El seu granet d'arena en aquella campanya. Parlem de vots útils, parlem de visibilització. La campanya de 2014 estava marcada per la irrupció de Podem. Mm. Sí, de fet, jo crec que va alterar un poc tot el que estava previst, no?, per a les previsions electorals. Podem obtingué 5 eurodiputats pràcticament de la nit al matí, no? Jo recordo una entrevista en un periodista allà a Brussel·les
que no paraba de preguntarme sobre Podemos, ¿no? Yo de preguntar no sobre nosaltres i el que estàvem fent, ¿no? I en un determinat li vaig dir, mira, si amb el temps que han dedicat als mitjans a Podemos, només a 3-5 eurodiputats, jo haguera dimitit, ¿no? Com si haguera sigut el candidat de Podemos, exagerant un poc, ¿no? Ahí se va notar molt també la preferència mediàtica, ¿no? Pablo Iglesias estava tots els dies en la televisió estatal, matí i vesprada, ¿no? Tertúlies, etc. I nosaltres anarem a una tertúlia de la Sexta, una entrevista en la SER, que no m'entrevista a mi, entrevista al número 2, però bueno, i ja està. I una entrevista en Televisió Espanyola. Això va ser el que es dedicaren en campanya, ¿no? Mentre que, bueno, la presència de Podemos va ser... No és el fenomen mediàtic que és Podemos. Jo crec que no... N'hi ha molta mitologia al voltant, ¿no? Algun dia això s'analitzarà bé, ¿no? Allò de les xarxes socials, etc. En el 2014 n'hi ha un anàlisi que va fer, crec que va ser, no sé si El País o la SER, on diu quina és la candidatura a les eleccions europees que té més presència en les xarxes, sobretot Twitter en aquell moment, i som nosaltres, som Primavera Europea en moltíssima diferència. A nosaltres sí que ens ajuda a les xarxes. Si després vas a la televisió, és tot el contrari, no? Per tant, sí, va ser una irrupció allà en el Parlament. Jo crec que potser es va perjudicar, que potser nosaltres podríem haver obtingut més, no? I, però òbviament ahí n'hi ha una víctima electoral claríssima, que és Esquerra Unida, no? que obté un... En el llibre conte que n'hi ha dos des d'un punt de vista objectiu, periodístic, aquestes eleccions, la primera notícia lògicament és que Podemos ha obtingut 5 eurodiputats, perquè una formació que no existia pràcticament, 5 eurodiputats és un resultat espectacular. La segona notícia hauria d'haver sigut que UPyD trau 4 eurodiputats i està a punt de traure 5è, que va ser un resultat espectacular, i que Esquerra Unida, que tenia 2, passa a 6, que també és un resultat espectacular. En canvi, el sistema mediàtic, tant Esquerra Unida com a UPyD, es va condemnar. A partir d'ahí va ser el silenci, ¿no? Es va condemnar un resultat molt exitós, ¿no? UPyD ha desaparegut. Quan en aquell moment bueno, havia tret molt més resultat que Compromís, per exemple, ¿no? I no va arribar mai a ser un actor polític amb capacitat de decisió, ¿no? Així van anar les coses, però bueno, nosaltres estem acostumats a aquest maltracte mediàtic i hem de continuar. Sempre has tingut fama de ser molt crític en Podem, sobretot entre la gent de Podem. No sé jo si és per aquesta anàlisi de com l'han tractat mediàticament o... No, a veure, bàsicament perquè ese naixement de la nit al matí no és el que se diu, n'hi ha molta mistificació, vull dir, és un artefacte polític que es crea des de dalt cap a baix, molt personalista, vull dir, jo sempre, 2014, quina era la papereta de Podemos al Parlament Europeu? Era la cara de Pablo Iglesias, no? Que busca unir-se amb el 15M d'una forma molt també artificial. El 15M també és un moviment, des del meu punt de vista, el llibre ho dic, no? Sobrevalorat, en el sentit que què volia aquella gent del 15M? Què és allò? Ho dic perquè jo, per exemple, vaig viure el 15M des de l'altra banda. Quan jo vaig ser escollit alcalde, n'hi havia l'assemblea del 15M de Burjassot o de l'Horta, no sé, esperant-nos en la porta, insultant als polítics. Escolta, jo tinc una trajectòria i tinc una feina feta i una ideologia i no me pots clavar en el mateix sac que un polític corrupte, no? No, això no és tolerable, els taxistes, els farmacèutics, no? És una simplificació absurda, no? I després n'hi ha una enquesta molt interessant que se fa a peu de carrer en la plaça en Sol, allà en Madrid, i on se li pregunta a la gent del 15M quin és el seu referent polític. La majoria de la gent diu que no, que els polítics són tots tal. Això és molt franquista, això de ara com jo no se meta en política. Ho dic perquè tot això, ixa sospita de la política és molt antidemocràtica en el fons, no? I la gent que sí respon, tu saps a qui tria com a opció política més interessant? Sí, perquè he llegit el llibre. UPyD. UPyD, no?
És a dir, que no representa en absolut cap... perquè en aquell moment és el fenomen mediàtic de moda, el politico-mediàtic de moda, no? Això se substitueix després per Podemos. I sí, he sigut i soc molt crític. Entenc que la projecció mediàtica que ha tingut ha tret a gent jove a participar en política, això està molt bé, per ell no tinc cap problema, però també veig a molta gent que apareix ara de sobte en Podemos, que té una certa edat, més de 35, més de 40, i la meva pregunta sempre és, i vosaltres què fèieu fa 10 anys? Què fèieu quan el Partit Popular estava així en majoria absoluta fent polítiques antisocials, antiecològiques, destruint el patrimoni, carregant-se l'ensenyament públic, marxinant a la gent que necessitava les ajudes de dependència, on estàveu, no? I, bueno, per a mi és molt sospitós que hagin aparegut quan hi ha un fenomen que es permet arribar ràpidament a un lloc de responsabilitat, no? En fi, per això, sí, soc molt crític, tot i que després al Parlament Europeu hem treballat amb alguns eurodiputats de Podemos molt estretament i molt bé, eh? Això no vol dir que no n'hi hagi gent allà, que jo valore molt, molt positivament, però el fenomen en ell mateix, que per a mi no és molt diferent ni de Ciudadanos, ni de UPyD, ni d'altres artefactes d'aquells promocionats per el sistema mediàtic, per a mi és molt sospitós. Continuem parlant de mediatització de la política, de representació i de no representació. En aquelles eleccions, crec que Primavera Europea obté l'últim eurodiputat que estava disputant-se, sí. I diguem que el fet de que entrara Primavera Europea impedeix que Vox tinguera un eurodiputat, sí, si no es recorda malament. Sí. Vox es va quedar molt a propet, no sé si van ser 4.000 o 5.000 vots, i, bueno, afortunadament, bueno, després ha passat el que ha passat, no? Nosaltres ocupem l'escó, no? Diguem-ne que també érem una certa sorpresa mediàtica, érem una altra irrupció, no? Però no tinguérem pràcticament... Jo recorde quan vam anar a Madrid a prometre la Constitució i per assegurar-nos el càrrec allà, que allò pareixia, bueno, és un acte protocolari que no té cap interès i que se fa sempre, al qual els mitjans no havien anat mai, però aquell any anàvem perseguint a Pablo Iglesias, no? Recorde que jo estava per allà molt a soles i només em va entrevistar la Televisió d'Aragón, perquè jo era l'eurodiputada de la Junta. Afortunadament, algú se'n va ocupar de nosaltres, no? Però bueno, ahir ja se marcaven un poc quines anaven a ser. I recorde també una cosa molt que a mi em va semblar molt graciosa. Jo recorde la primera volta que un eurodiputat de Ribatasuna va dir allò de prometo por imperativo legal que se va montar un... I en aquestes... en aquesta promesa del càrrec, el pobre eurodiputat de Bildu va dir prometo por imperativo legal, però ningú li va fer cas perquè tots utilitzaren fórmules d'allò més barroques, no? I això ja va quedar com a anecdòtic quan uns anys abans havia sigut la gran polèmica en la premsa i, bueno, en la justícia, etc. No? Bueno, les coses canvien molt, molt ràpidament en l'actualitat política. Hi ha coses que canvien i coses que potser no canvien. 2019, Primavera Europea té representació al Parlament Europeu, Vox no la té. Quina cobertura mediàtica va rebre Primavera Europea en aquesta campanya on, insistim, tenia representació? No, la cobertura mediàtica prou escassa, eh? Tot s'ha de dir. El que passa és que en aquella campanya n'hi ha una participació inferior, perquè les eleccions europees són aïllades, i la gent participa menys, pensa que Europa no és tan important. Jo no me canso de dir que no és així, però, bueno, s'ha de fer molta pedagogia. I també, com sí que és veritat que el fet d'haver eixit en la tertúlia de la Sexta, per exemple, la entrevisteta en Televisió Espanyola ens dona una fa que el lector ens pugui veure com una formació que té possibilitats, no? I en aquell moment el Compromís està creixent i està despertant molta il·lusió, i Equo, que s'acabava d'instituir com per fi, no? El partit verd estatal, més o menys ben organitzat, seriós, amb possibilitats, amb figures conegudes, com la de Juancho, diguem-ne el líder, no? Actual, doncs, sobretot a Madrid, tira, no? I aquesta combinació va funcionar molt bé. Aquestes soles no venen així, nosaltres tampoc, però junts, doncs, funciona. Bueno, i s'ha vist en les últimes eleccions que a soles nosaltres no podem, i Equo, que no
com no anàvem, bueno, no s'ha presentat, però els problemes interns que ha tingut, doncs ens ha fet falta i el no estar, això s'ha notat. Mm-hmm. Anem a parlar ja per fi de, diguem, tota la feina que se fa dins del Parlament Europeu. Com tu has dit, Europa és important, però la visió que se té és la d'aquell monstre, un poquet monstre sí que és, no?, el Parlament Europeu. Sí, és un poquet monstre, però després si penses que realment és el Parlament de 500 milions de ciutadans i ciutadanes, doncs tampoc és tan gran, no? I quan jo sempre dic, és una imatge jo crec que potent, no? La Comissió Europea, que hauria de ser el govern europeu, té el doble de funcionaris que la Generalitat Valenciana. Només. Vull dir, Europa és un monstre si el compares amb altres administracions, però, no sé, l'Ajuntament de París té més gent treballant que la Comissió Europea. Per tant, per a mi, jo he descobert, jo també tinc d'aquesta visió, no?, d'Europa com un monstre burocràtic, allunyat i que no entén, quan realment el que arribes allà i veus és que és un monstre feble, és un monstre molt feble encara, i realment els que manen continuen sent els estats, no? I això, per als europeistes, jo me considero europeista, no és una bona situació. I respecte a la importància, sempre se diu allò del 70% de la legislació que ens afecta prové d'Europa, això és, se repeteix, la Oficina de Comunicació de la Unió Europea del Parlament Europeu no para de dir-ho, jo imagino que serà veritat, no m'he parat a mirar el percentatge, però sí és cert que la legislació europea que s'aprova en el Parlament i després en el Consell Europeu, etc., ens afecta en el dia a dia, no? I bueno, jo, com vaig estar en la Comissió d'Agricultura, vaig traure a la llum algunes qüestions que ara són de debat permanent, no? Si entra una determinada producció d'un país exterior a la Unió Europea i rebenta els preus dels productors d'ací que després no poden pagar, no sé què, això ens afecta i aquesta decisió, encara que després s'ha aprovat en els estats, s'ha pres a Brussel·les, no?, i a Estrasburg. I això ens hauria de fer recapacitar un poc sobre la importància real de participar en les eleccions europees i de participar en la política europea. Jo sempre dic que la democràcia és un sistema molt exigent. I ser ciutadà no és gratis. I un ciutadà, ens agrada o no, doncs ha d'estar implicat, ha d'estar informat. No és un resident, no? No és un súbdit que només ha d'obeir, sinó tot el contrari, ha de participar. I això és la clau de la democràcia. Com diu el meu amic Vicent Flor, no hi ha democràcia sense demòcrates. I ser demòcrata implica, doncs, que un s'ha d'arremangar i participar, no? I en la política europea també. És el nostre context actual, estem ahí i hem d'estar a les aventures del que passa. M'agrada la llista de gent que està citant durant tota l'entrevista. Abans comentaves aquesta tensió entre estats i el que seria la Comissió, el govern europeu en si. Tu això ho vas poder viure, no?, perquè com a MEP no pensaves conèixer a Juncker, que, diguem, se passava pels baixos de tots els eurodiputats per a promocionar la seva candidatura, la de la Grossa Coalition, Anna Peixir. I diguem que la sèrie de crisis internes, entre d'altres coses, van fer que Juncker acabara debilitat, però simplement per a que el poder dels estats fos més fort. Sí, ahí n'hi ha una tensió permanent. Per a mi n'hi ha un cas que escenifica molt bé. És la qüestió de refugiats. Recordo una telefonada d'un alcalde de Compromís que me diu: Jordi, això que està fent la Unió Europea amb els refugiats és una autèntica vergonya i per tant hauríem de baixar la bandera europea, no? I li dic, para un moment, perquè realment la proposta que va fer la Comissió Europea, que és diguem-ne el govern d'Europa, i després va modificar i ratificar el Parlament Europeu d'acollida als demandants d'asil, no? Jo crec que era una bona proposta, que deia, anem a establir un camí d'entrada segur, o diversos, i segona, anem a repartir de forma solidària la responsabilitat d'acollir a aquesta gent entre tots els estats de la Unió Europea, no? Establim una quota, ahir sí que la quota pot ser, no recordaré els números exactes, era curta, no era realista, però almenys era un inici, no? I després arriben els estats i, bueno, es passen pel forro, el que s'ha aprovat, i fan un pacte de la vergonya amb Turquia. Ahir es va posar, jo crec que d'una forma molt evident, es va manifestar d'una forma molt evident aquesta tensió entre els governs dels estats que volen mantindre el poder a tot preu i aquest intent de construir uns Estats Units d'Europa, no? Una Europa que
que vaig un poc més enllà, que va quedar totalment desautoritzada. I això és una tensió permanent, és una tensió permanent que es viu allà en les institucions europees, no? S'aprova tot, el Parlament, tal qual, després arriba el Consell, que són els, la subvenció dels estats, i diu, pues mira, no, jo vaig a, he decidit fer un altre rumb, no? I tot, o he decidit paralitzar esta directiva que ja estava consensuada després de 6 o 7 anys de debats, no? I això és molt... és molt trist, és una miqueta frustrant. I una de les mostres més evidents d'això és el Brexit, no? És a dir, un estat que està constantment utilitzant la Unió Europea com el boc expiatori, no? És el culpable de tot, és el culpable de tot, i que acaba decidint anar-se'n de la Unió Europea utilitzant una informació més que dubtosa, no? per aconseguir que la població voti això. Tenim el Brexit, tenim casos de països com Polònia o Hongria, que fins i tot jo diria que de manera totalment kamikaze, vull dir, s'estan oposant en certa manera a la construcció europea quan... Són dependents, encara són dependents de la construcció europea. No, són dependents i estan, entre cometes, en una àrea d'influència russa o que podria ser-ho. Però bé, això és un altre tema. Sí, però no cal anar a Polònia o Hongria. El país de Gales... el 80% ho sé perquè Gil Evans del partit galès estava en el nostre grup i bueno, tenim una relació molt, molt fluida. En els últims, ara no m'atreveix a dir si eren 10 o 15 anys, bueno, en els últims anys, no m'ha recordat la data, ella havia analitzat com el 80% de les inversions que s'havien en el país de Gales eren fons europeus. I Gales ha votat a favor del Brexit. Per poc, però ha votat a favor del Brexit. Bueno, queda algú en Europa que estiga per este projecte europeu, diguem, d'Estats Units d'Europa, o ja definitivament és una confederació d'estats per interessos? Definitivament no, perquè les coses poden variar, no? Jo sóc optimista, espero que les coses puguin variar, però en aquests moments és un pur club d'estats, no? On els estats intenten arribar a acords que no posen en dubte la seva sobirania absoluta i que puguen beneficiar a uns determinats agents, no? És que a banda de la construcció europea és com la volem fer, no? I n'hi ha en aquests moments unes línies d'economia neoliberal que són les que primen de forma pràcticament dogmàtica i és molt difícil oposar-se a això, no? I estem en aquesta línia, no? Per això a cada crisi interna la Unió Europea respon amb un nou tractat comercial, no? Sembla que els tractats comercials a la Mercosur són la panacea que ens alliberaran de tot problema, no? I serem cada volta més rics i és obvi que alguns s'enriquiran més que uns altres, però que algo ens arribarà a tots, no? Tot i que jo sempre insistís que amb dades fa més de 10 anys que la Unió Europea s'ha enquistat en un 21% de gent pobra i això no canvia. Per tant, jo crec que només aquesta dada ja hauria de fer reflexionar als dirigents que el sistema no funciona. Però no sembla que n'hi hagi massa autocrítica. El teu últim llibre, diguem, jo crec que molt oportunament sospite va ser publicat en setembre de 2017. Clar, si fem un repàs a Europa, hi ha un tema que jo crec que s'enquadra molt i de manera molt interessant en tot aquest tema que estem parlant ara d'Estats Units d'Europa i Club d'Estats, que és el tema de Catalunya i més o menys com has pogut viure-ho o fins i tot com ha afectat o no a cadascun dels agents en joc este canvi que més o menys se pot veure que corre en esta legislatura d'Estats Units d'Europa a Club d'Estats. Sí, la qüestió catalana òbviament s'accetja a Europa i després n'hi ha algunes qüestions en el meu cas personals. Doncs jo estic en el mateix grup que estan els dos diputats d'Esquerra Republicana i per tant ells ho estan vivint, tenen companys a la presó, no? Ho estan vivint d'una forma molt, molt personal també. I nosaltres estem a Brussel·les i Brussel·les se converteix en un centre de recepció d'exiliats, no? Jo m'he trobat amb Puigdemont diverses voltes pel carrer o en actes, m'he trobat amb el Toni, vull dir, m'he trobat amb els consellers, amb Lluís Puig, etcètera, etcètera, no? Per tant, se viu d'una forma molt, molt, molt directa el que està passant amb la qüestió catalana. I després, dins del Parlament Europeu, la qüestió catalana trenca... en el dia a dia trenca una espècie de entente cordial que n'hi hava entre els eurodiputats, no? Jo vaig, un dels meus vicis és la traducció poètica. Jo vaig traduir un llibre d'un poeta portuguès, d'Eugenio Andrade, al català.
Memòria d'un altre riu, i vaig presentar la traducció al Parlament Europeu. Vam organitzar allí un xicotet acte, vaig convidar alguns amics portuguesos, i a aquest acte van vindre des d'Esteban González Pons fins a Josep Maria Terricabras, eurodiputat d'Esquerra Republicana, fins a... he oblidat el nom, eurodiputat del Partit Popular de Santiago Fisas, de Catalunya. Vull dir, i se fan una foto Terry Cabras i Santiago Fisas, a l'Esquerra Republicana i el Partit Popular, els dos catalans, amb la meva traducció i no sé què, i jo faig un Twitter, la poesia unix més que no sé què i tal i qual, no? Bé, no pot vindre, però després saluda i envia unes paraules. Rosa Estaràs, del Partit Popular de les Illes Balears. És a dir, que estem eurodiputats, per supost venen Esquerra Republicana, per supost ve Ernest Urtasun, d'Iniciativa per Catalunya, ve Javi López, del Partit Socialista de Catalunya. Vull dir, estem eurodiputats, ve Marina Albiol, de Guerra Unida, País Valencià. Vull dir, venen eurodiputats d'esquerra de dreta de Illes Balears, Catalunya, País Valencià, i portuguesos vingueren del Partit Socialista, del Partit Comunista. Això és abans que esclata el conflicte de català, abans de l'1 d'octubre, etc. I per tant, ara això seria impossible, no? I s'ha reunió. S'ha polaritzat la situació de tal forma. Els diputats del Partit Popular i del Partit Socialista espanyols han tancat files amb l'explicació oficial, que és això és un estat de dret, sense cap autocrítica. Espanya funciona perfectament i el que se va fer a Catalunya és il·legal i, per tant, fora. No n'hi ha cap possibilitat de diàleg. Sense caure, jo crec que en l'explicació més senzilla, no? Que és, en aquest moment hi ha 2 milions de ciutadans espanyols a Catalunya que no volen ser espanyols. Vull dir, això per a qualsevol govern sensat implica un problema, no? Què ha passat, no? Per aquesta gent no vulgui ser ciutadà espanyol, si ser ciutadà espanyol les pertany, etcètera, no? I això, doncs, ha creat una situació complexa, no? De viure en el dia a dia, perquè, bueno, jo, òbviament, a la gent dels companys d'Esquerra, perquè estan en el grup, i amb Ernest Urtasun, d'Iniciativa per Catalunya, que estan en el grup, tenia una relació més directa, però jo em duia bé amb la gent del Partit Popular, el Partit Socialista, perquè has de negociar, sempre ho he explicat allí, no? Europa és la qüestió de negociar. I, en canvi, ara és molt complicat, no? És molt complicat si vas a un determinat acte, en seguida estàs marcant, no? Jo vaig anar a la manifestació de Brussel·les, no? A més, vaig fer una foto i vaig fer un Twitter, vull dir, no m'amague. He anat a visitar els presos, no? Crec que no haurien d'estar presos. Molta gent ho ha dit, l'expresident del Parlament Europeu, Enrique Barón, del Partit Socialista, ho ha dit, i no s'entén molt bé en Europa què està passant ahí, no? Què està passant ahí. Però, de la mateixa forma que molts eurodiputats de molts colors polítics te diuen, òbviament, falta diàleg i no s'entén ixa postura tancada de judicialitzar, no? Una oposició política, que és el que està fent el govern espanyol, a l'hora d'intentar, i ahí jo crec que hi ha hagut una certa ingenuïtat per part dels independentistes catalans, de dir, no, les institucions europees, en tant que són els estàndards de la democràcia i tant es protegiran, a veure, ahí s'ha notat que és un club d'estats i el membre del club és Espanya, i per tant Espanya, la versió que Espanya diga serà la versió que la Unió Europea adopte, no? Desgraciadament Europa està més preparada per actuar en casos de violència que quan no n'hi ha, no? Com el cas de la revolta catalana, és absolutament pacífica i tal, i per sort hi ha hagut víctimes, no? D'octubre, de cols, d'agressions, però no hi ha hagut cap mort, per sort, eh? Esperem que continuï així. Doncs la Unió Europea està accepta la postura de l'Estat i la mantindrà, no? És una situació realment molt, molt complexa i que posa en evidència aquestes mancances, no? Aquells que esperaven que la Unió Europea podria fer, no?, de mitjancera, intentar posar un poquet de calma i de diàleg, doncs jo crec que eren prou ingenus. Bé, reunir-se amb els presos i exiliats tampoc hauria de ser tan estrany, fins i tot gent que ha estat a Ciudadanos en postures, sí, sí, postures d'importància ho ha fet, o sigui, no implica res. Es pot contar, si el que es puga contar, vull dir,
per aquesta ingenuïtat que tu dius que hi hagué des de l'independentisme català respecte a les institucions europees, l'1 d'octubre realment què ocorre? Vull dir, li diuen a Puigdemont que no faça res irreversible, es pot explicar, no es pot explicar encara? No, a veure, jo no tinc informació, m'agradaria tindre-la, m'agradaria tindre-la, però no tinc informació i no ho sé, de veritat que no ho sé, però imagina que algun dia això es farà públic, no? Què va passar allà si realment hi hagués aquestes converses entre Merkel, Rajoy i aquestes trucades a l'ordre, no ho sé, de veritat que no ho sé, però sí que òbviament d'ahir hi hagués alguna qüestió que no se'ns explica, no? Que va fer que n'hi haguera aquell canvi. Però jo també, a veure, l'1 d'octubre, amb totes les dificultats de fer el referèndum, perquè el sistema informàtic és boicotejat i, per tant, com a fiable, no es pot dir que siga, però és obvi que n'hi ha un moviment popular espectacular i que n'hi ha un fracàs per part del govern espanyol d'impedir-lo, no? Sempre se diu, home, de 7.000 urnes i no trobaren ni una. Vull dir, això en un país normal, en mig de l'interior, haguera dimitit, no? I s'haguera anat a un monestir allí a reflexionar. Però bé, a Espanya és diferent, no? Bé, la qüestió és que el que és evident, jo crec, és que en aquest moment la societat catalana està molt dividida, no? Entre els que són partidaris de l'independentisme i els que no. Molt, n'hi ha un 50, 51, 49 que fa qualsevol solució problemàtica, no? El que passa és que se sol dir, home, la independència no se pot proclamar en una situació tan dividida ni continuar sense, com si no passara res, tampoc s'hauria de poder fer, no? Crec jo, no és una visió realista de l'assumpte, no? I clar, els números del referèndum que no són excessivament fiables, però més o menys poden orientar, marquen precisament això, no? Que n'hi ha un 50-50 que fa molt complicat decidir, no? Decidir. Tornem a casa, però no deixem de costat aquesta visió de club d'estats. Tu et vas interessar per les comissions d'agricultura, entre d'altres, que malauradament no tindrem temps per analitzar. I, diguem, en la comissió d'agricultura suposa que és tant per el pes important que té a nivell pressupostari des de la Unió Europea com per el pes simbòlic que té en el nostre país el tema de l'agricultura. També hem estat, diguem, històricament, l'agricultura valenciana no ha tingut veu. Per això els productors de lactis han tingut sempre molta més importància. Primer comencem parlant d'aquest intercanvi de cromos que hi hagués perquè tu pogueres entrar en aquesta comissió. Sí, a veure, el tema de la comissió d'agricultura, ahir torna a aparèixer Enric Morera, insistís que és amic, però és un gran embolicador, jo que li ho digui amb tot el carinyo del món, no? Nosaltres tinguem durant la campanya electoral una reunió en sindicats agraris, organitzacions agràries i bueno, la Unió de Obradors, AVA, etc. I recorde que ells diguen ens agradaria molt tindre algun eurodiputat valencià en la Comissió d'Agricultura, en quin poder, i Enric Morera va dir, tranquils, que Jordi si entra i tal. Jo, per baix de la taula, li pegava patades, no? Bueno, és un poc exagerat, però jo vaig dir, ai, per favor, dic jo, d'agricultura no estic massa posant, no? Però bé, s'havien compromès, jo vaig ser eurodiputat i vaig fer tot el possible per entrar en aquesta comissió. Sí, hi ha un intercanvi de cromos perquè al nostre grup dels Verds, Aliança Lliure Europea, li tocaven tres i ja n'hi havia tres eurodiputats que volien ser membres de la comissió. I eren tres eurodiputats que tenien molt de pes. Un diputat austríac molt conegut, que després va ser l'encarregat de dirigir la proposta legislativa de regulació de l'agricultura ecològica. Josep Bové, activista molt conegut. Després hi havia un eurodiputat que era nou i que era un partit molt xicotet, però tenia una particularitat, i és que era de Lituània, era de Lituània, i era de... els Verds no tenien massa representació dels països de l'est i, per tant, volien tindre un lituà dins del grup. I, a més, ell va dir era d'un partit d'agricultors. I, a més, va dir o estic en la Comissió d'Agricultura o me'n vaig a un altre grup. I els Verds, per a mantindre'l, per a ser un mes, diuen no, vine't amb nosaltres, no? Després arriba un altre i diu, jo també vull ser, diu, xaval... I aleshores l'única possibilitat era negociar amb algun partit
intercanvi de cromos, és a dir, nosaltres tindríem un mes en agricultura i cediríem un lloc en una altra comissió a algú que ens cedirà. Finalment els socialistes europeus van permetre això i jo vaig entrar en la comissió d'agricultura, a canvi no recordo de quina comissió on entrava un socialista més. Has parlat de Josep Bové, jo esta pregunta ja te l'ha fet però he de tornar a fer-la. Com casa això de ser el representant dels agricultors valencians estant en el mateix grup europeu i damunt, per exemple, que ha sigut històric, ve l'home que mos tirava a terra les encisams i les tomates fa 20 anys. És complicat, però després Bové ha estat, per exemple, en l'Horta de la Punta i ha fet moltes reivindicacions, no? I s'ha europeïtzat. Però sí, era complicat. Bové és un personatge molt, molt, molt particular, no? Però que té un atractiu públic i una ascendència importantíssima. Bové ha modificat un poc les seues postures en tant que l'enemic no és intern, és a dir, no és els agricultors valencians contra els francesos, etc, sinó que l'enemic és aquesta política de preus marcada per les grans distribuïdores, és aquesta política de deixar entrar a productes que no responen als nostres estàndards, perquè si nosaltres produïm més barat que els francesos, bueno, nosaltres apliquem els mateixos estàndards que ells. Per tant, ahí, escolta, això sí que és lliure competència, no? Ara, si Sud-àfrica produeix més barat perquè no aplica els nostres estàndards, ni sanitaris, ni sociolaborals, ni ecològics, òbviament això ja no és una competència lleial, no és una competència deslleial. Aleshores, hem arribat a aquest consens i Bové ha sigut un aliat, no? en esta lluita per intentar instaurar una política. Jo ho vaig dir en un debat en Apunt. Crec que jo vaig descobrir que mentre jo estava molt centrat en la política agrícola i intentava sempre en comunicació amb el sector, perquè ja dic que com no sóc un expert, el millor que pots fer és posar-te en comunicació amb el sector i demanar-li que t'assessore. Mentre jo estava ahí, en la porta del costat, la comissió de comerç estava aprovant tractats que destruïen tot el que estàvem aprovant de fet en agricultura, no? Perquè el problema en aquest moment és més de la comercialització que no de la producció. I una vegada més ho podem relacionar en el tema de la Confederació d'Estats que va cadascú a la seva bola. Podríem dir, no, que este sistema beneficia sobretot els grans lobbistes i d'alguna manera també el consumidor, en el sentit de que obté el més barat possible, encara que això signifique perjudicar seriosament els productors de la comunitat. El consumidor de forma relativa, perquè és més barat però no sabem la qualitat del producte, això una, no? Que això és una altra de les batalles, el tema del labeling, que diuen que és de l'etiquetatge, és a dir, que quede clar que per a produir això que t'estàs comprant molt més barat i que ve d'un determinat país d'Àfrica o de Sud-amèrica, han utilitzat productes que el teu llaurador no pot utilitzar, que ho sàpigues. Això hauria de ser una de les primeres batalles, no? Per als lobbies, però no únicament per als lobbies els importadors, que sí, se beneficien moltíssim, sinó també per a aquelles empreses d'altres sectors que se veuen beneficiades en aquests tractats comercials, no? Els tractats comercials en tercers països, quan són països més pobres que la Unió Europea, que són la majoria, pràcticament responen al mateix patró. La Unió Europea envia allà tecnologia i productes elaborats i ells ens envien productes del sector primari. Vull dir, això és el que feia el colonialisme, però ara n'hi ha una espècie de neocolonització, no? Aleshores, els lobbies de les grans empreses, i també enviem allà a les empreses extractives, no? Perú, per exemple, després de fer el tractat comercial amb la Unió Europea, les mines que eren estatals, doncs ara la majoria, no m'atreveixo a dir el percentatge per si m'equivoque, la majoria són de propietat europea, les mines de coure, que és el gran producte que té Perú. Les multinacionals europees, tant dels sectors de comunicació electrònica i energia, se beneficien d'aquests tractats. Multinacionals europees, algunes de les quals són espanyoles. Ho dic perquè jo sempre insistisc, com que Europa és encara un club d'estat, si un estat, com per exemple Espanya, s'oposara radicalment a aquest tipus de tractats o intentara que foren més positius per als seus agricultors, això seria possible. El que passa és que Espanya no ho ha fet. Per això jo dic que lobby a Brussel·les, bé, però comencem a fer-lo a Madrid.
comencem a fer-lo a Madrid. Vull dir, el principal enemic en aquestes qüestions és Madrid, no és Brussel·les. Això és el que jo he après, no? En la meva... perquè quan se negocien els tractats, tant el de Sud-àfrica com Mercosur, n'hi ha un representant del govern espanyol allà que està negociant i que podria dir, un moment, mireu-me els cítrics, l'arròs, determinats productes i a veure què passa. I feu-me un impacte, un estudi d'impacte de què va passar. I, pues mira, no, les taronges fora de l'acord, com fan altres països, no, les pomes fora, no, les maduixes fora. Perquè hi ha tota una llista de productes que queden fora del tractat, és a dir, que no tenen lliure comerç. Per què no estan les taronges? Perquè ningú ho ha demanat. Qui pot demanar-ho? L'Estat. És un club d'estats. Pot anar la consellera d'Agricultura i allí a reclamar i ha de fer-ho. Però aquí escoltaran serà el representant de l'Estat. I per què no ens fan cas a Madrid quan no corre això? Perquè a Madrid això demana compromís, que ara té un diputat. És molt clar, senzillament això. Vull dir, els ciutadans valencians estan votant a partits que no defensen això. Una cosa és que ho diguin, no? Però després arriben a Madrid i no ho fan. Si en aquests moments, per exemple, el tractat de Mercosur, que s'ha de ratificar, el Partit Socialista diguera, nosaltres no anem a ratificar-lo. Podem diguera, no anem a ratificar-lo, Compromís diguera, tal, no se ratificaria i fins que no se negoci què passa amb el suc de taronja, amb productes sensibles que poden perjudicar els nostres productors. No se ratificaria. El que passa és que no se fa. És que és tan senzill com això. No, és impossible, això està ja aprovat, això ja... No, que va, això són... a mi aquesta dialèctica me molesta molt, no? És a dir, un estat europeu sempre té la possibilitat de parar i de reformar un acord. Clar, si després veus que multinacionals espanyoles de l'energia o tal se beneficien molt d'aquest tractat, te n'adones que n'hi ha una moneda de canvi. És a dir, uns perden, que sempre són els productors, i uns altres guanyen, que són els multinacionals. Això està sent així. Jo estic prou... bueno, per una banda estic trist, perquè veig com van les coses, però per altra banda estic una miqueta... estic satisfet personalment, perquè jo estic segur que si Compromís no està en el Parlament Europeu, del tractat de Sud-àfrica no se'n parla pràcticament res, no? Perquè s'han fet altres tractats, Marroc, Egipte i tal, que han passat desapercebuts i que han sigut molt nocius. La diferència era que en este cas n'hi havia un representant valencià allí que estava molt preocupat pel tema i que va fer tot el possible perquè es coneguera i ho va airejar i va enviar vídeos i va fer... que era jo. I en això estic més o menys satisfet, no? I que, bueno, he fet decenes de xerrades en cooperatives, en consells agraris, explicant als llauradors què passava i com se va aprovar això i com va funcionar, no? I, bueno, ara n'hi ha... com a mínim està ahí, està en el debat, a veure si serveix per alguna cosa. Bé, doncs en esta desiderata podem deixar aquesta entrevista que se'ns ha allargat un poquit més del temps habitual. Moltíssimes gràcies, Jordi, per la teva amabilitat. Per donar-me l'oportunitat. I ja saps que tens la porta oberta d'este programa per a sempre que vulguis. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.